tema así, la programación de nuestros Falles Majors. Una pena perquè despedim uns grans falleres majors del 2019, però rebrem a les Corts i a les falleres majors del 2020, Andrea i Eva. Un any que anem a passar inolvidable en totes les activitats, actes que anem a passar junts, junt a l'alcalde, la Junta Local i David Solís, el president de Junta Local. Estava parlant de les Falles Majors del 2019, un moment trist perquè és el final d'un any increïble per a elles. Han fet de tot, ho hem comentat moltes vegades, però també un moment d'il·lusió de la proclamació de les Falles Majors 2020. Eva i Andrea, que estan il·lusionades amb anar-te'ls a casa, a replegar-les, a vindre junts, a proclamar al món que comencen les Falles 2020 amb il·lusió i amb ganes de fer festa. El año ha sido estupendo, ha sido un año, vamos, para recordar toda la vida, por arriba de nuestras expectativas, sin ninguna duda, y las sensaciones de ahora son un poco sentimientos encontrados, nervios, es el momento de nuestro acomodamiento y ya está, todo lo que empieza tiene que terminar. Yo, pues con los momentos de la Corte de Honor, porque han sido maravillosos, inolvidables. Estic molt emocionada i amb moltes ganes de viure aquest any perquè em fa moltíssima il·lusió. Que gaudisquen de les falles perquè per a mi és la millor festa del món i a mi m'encanta. Sí, ara la veritat és que és més responsabilitat i també molt d'orgull. Junt l'exaltació és un dels dies més importants per a nosaltres i la veritat és que és molt emocionant. Espero estar a l'altura, espero fer-ho bé i que la gent que estigui contenta i orgullosa del meu pas per les Falles d'Aldaia. Mucho trabajo, por supuesto, pero para eso hay una junta directiva muy bien preparada, la cual, si no fuera por ellos, sería imposible realizar estos actos con la perfección y la calidad que ello conlleva. Se ha creado un vínculo muy especial tanto con Marta como con Clara y seguro que la fibra nos la tocarán, seguro. Marta empezó siendo una niña y se ha convertido en una señorita. Es genial, o sea, es graciosa, simpática, súper anecdótica. Y Clara, Clara es una señora de los pies a la cabeza. O sea, Fallas de Aldaia son especiales porque somos todos uno. Trabajamos por el bien de la fiesta y van siempre encaminadas para tener el éxito.